Jair Domínguez. Et rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosés. Em trobeu, compàs? Doneu-vos molt bé. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1935, Guildford, Austràlia. No pots pas anar a Sareb i ballar aquesta música. Com no s'ha de viure bé a Austràlia? Si tothom està borratxo sempre. Home, amb aquesta musiqueta... Oh, és maco, això, eh? Austràlia o la musiqueta? La musiqueta. Austràlia no hi he estat mai. Jo tampoc. Hi ha molt de terreno. Sí. Sense les urbanitzar. Germanes MacLeod eren d'Austràlia. Qui són les germanes MacLeod? Unes que tenien un ranxo. Feien una sèrie a la tarda. Ah, sí? Sí, sí, home. I es deia guapes. Així, la sèrie? Les germanes eren unes MacLeod. Cowboys, no? Unes cowgirls. Unes cowgirls, yes. I què tenien problemes amb la... No ho vaig veure mai. De què anava? Quin era el... La trama no era molt complicada, eh? Se'ns ha escapat un cavall. I 40 minuts perseguint un cavall? Exacte. Collons. Ja és més bo que vent del pla. Bueno, l'Stefan Marko Milat és un immigrant croat que acaba d'arribar a Austràlia buscant una vida millor. És en aquest nou país on s'enamora de la preciosa i bondadosa Margaret Piddleston. Que maco, un immigrant croat s'enamora d'una australiana. De moment és el guió d'una pel·li de Sundance, eh? Sí. D'aquelles que no parlen gaire, molt de plano llarg. Tota de tranquil·litat. Sí, sí, la Margaret sí. Té només 16 anys i ell ja passa de la trentena. Ip, ip, al tanto que això ja és una altra pel·li, eh? A veure, Jair, l'amor no té edat. En aquells temps les coses anaven diferent. Va. I amb aquesta musiqueta... Tot s'arregla. Sí. L'Estefan i la Margaret formen una família i tenen 4 fills. Però aquests 4 primers fills no ens interessen. Perquè es moren. No es moren. El que ens interessa és el seu 5è fill. Ah, val. L'any 1944 neix el nostre protagonista d'avui, l'Ivan. És el 5è fill de la família. Com una família amb 5 fills hi ha ambient, eh? Sí, m'agrada. I més que n'hi haurà. Després de l'Ivan tenen 9 fills més. Els 5 fins a l'Ivan i els 9 que venen nous formen un total de 14 germans i germanes. I quan se suïciden els pares? En cap moment. La família Milat és una família humil, però feliç. Tota la canalla gaudeix de bona salut i van a l'escola, on l'Ivan no triga a destacar en matemàtiques i també en belles arts. Ostres, mates i arts, ho toca tot, el tio. Sí. M'agrada. Dos assignatures que no relacionaries mai, a priori, no? Mai. Hi ha el que li agraden les matemàtiques i el que hi ha l'art, però les dues coses... A mi l'art, les matemàtiques, gens. Gens, gens, perquè dius, això de què serveix? Això de què serveix? En ja canvi, tinc un metro i una calculadora canvi, i ja faig, fer però... un titell en paper cartró sempre pot treure d'un apuro. Et pot treure de la misèria. Perquè tu algun cop al mig del carrer, sí. Jo un tio que feia titelles li he tirat un euro. Però un tio que està fent sumes... No li he donat mai res jo, ni penso donar-li, eh? Que no s'hi fiqui ningú, eh? Aparta't, eh? També un d'aquells que netegen el vidre i en comptes de netejar el vidre te fa una suma allà al vidre brut. I què li dones? Home, li carda un tiro. Home. Perquè penso que és boig. A l'escola el consideren un alumne brillant. A casa, però, és una altra història. El bon historial acadèmic no sembla interessar gaire al pare de l'Ivan. En canvi, sí que se'l veu més preocupat per ensenyar els seus fills a caçar i a disparar. Austràlia, que qualsevol animal et pot matar, perquè això és així, eh? Un ornitorrinco. Home, aquest el primer, però pensa que les aranyes... L'ornitorrinco té unes punxes aquí, eh? Té verí. Et fa així, té verí, com que sembla que et va acariciar. Sí. Ai, i et fa aixecar, i et clava això, i et mata. És verinós, eh? És verinós, l'ornitorrinc. I a més té bec. Té bec d'ànec. Això ja t'ha de fer sospitar. Sí. Un bitxo pelut amb bec, dius, tu què? Tu de quin pal vas? Tu d'on surts? A qui t'ha fet? Quins animals hi ha? Però què són aquests animals australians? Molt raros. El dingo. El cangur. Què és aquest outlet? Què és això? Què són aquests restos? Què és de quina temporada és sí. Això? No. Animals macos, els africans. Sí. Ara. Hipopòtamus. Hipopòtam, bé. Bé. Elefant, bé. Girafa. Rinoceront. Bueno, girafa. Què? D'on te surts tu, també, girafa? Més de mal dibuixar. Sí. No acabo de tenir-ho clar, la girafa. No, ella mateixa no està còmoda amb el seu cos. Ja ho veus, sí, ja ho veus.
En fi, ja no sé on passava, ens ha encantat de xerrar. Animals australians. Així que l'ensenya fent anar la pistola. El pare l'ensenya fent anar la pistola i la mala influència de part del pare i els seus germans grans fa que l'Ivan comenci a faltar a classe. Home, et diuen d'anar a disparar o d'anar a fer mates. Què vols, anar a matar ornitorrincs avui o anar a matar... Clar, ornitorrincs. En pocs anys passa de ser un geni prematur a un delinqüent prematur. Ostres, hem perdut ràpid, eh? Sí, noi. I ja no hi ha marxa enrere, eh? L'Ivan, que és un jovenet de mirada pura i brillant, aprèn ràpid la lliçó del pare. Ningú respecta la gent que estudia i treu bones notes. En canvi, amb l'escopeta a la mà, tothom et respecta. Hosti, tu, quina perla. No li falta raó, però, eh? Sí que és veritat. El pare incentiva que el seu fill vagi pel mal camí. Amb 17 anys, el nostre amic Ivan és detingut per primera vegada. El tanquen en un centre de menors. El reformatori, lluny de corregir-lo, encara l'empitjora més. Quan surt d'allà, la policia el torna a enxampar per conduir un cotxe robat i és condemnat a 2 anys de treballs forçats. Ostres, tu, mira que apuntava maneres amb les mates i les arts, tu, i ara... S'ha descarrilat el nano, eh? Després de complir condemna, el 1970 el tornen a enxampar, aquesta vegada per agressió sexual a una jove de 18 anys. Malgrat tot, es lliura de la presó gràcies a la falta de proves i sobretot a un sistema judicial masclista i agressor. Molt bé. Home, molt bé, no? Molt bé, no, senyora? No, molt bé, no. Que l'Ivan acaba d'agredir sexualment una noia? No. Que si... Ja, no. Li hem de parar els peus des de la justícia. Se l'ha de frenar, aquest nano. Va encegat. Però se'l pot reconduir, eh? Ho intentarem, però... igual no és la nostra obligació. No, igual. Aquesta història ja ha passat. Ja ha passat, ara ja. Ha prescrit. No queda cap dubte que l'Ivan va al camí de la deriva. Només el pot salvar una sola cosa. L'única cosa que fins i tot pot fer un bisbe penjar a la sotana. L'amor. Que entri l'amor! Ei! Borratxo perdut, eh? Entra l'amor... El 1975, l'Ivan, que ja té 30 anys, s'enamora d'una jove de 16. Ai, mira, però, com els pares. Com els pares, sí, de tal palo de l'estilla. Aquesta noieta no és una jove qualsevol. L'Ivan s'enamora ni més ni menys de la nòvia del seu fill de cosí, que a més està embarassada. Hòstia, Ivan, tio. Ivan. Ha anat a jugar molt fort, clar. Que no hi ha més gent a Austràlia. Joder, si és molt gran, Austràlia. Hi ha terreno, home, tira. Hosti, noi. 16 embarassada, 16 anys, la nòvia del fill de cosí. Aviam, també hi ha fills de cosins que tampoc és la relació que hi tens. No, vull dir la casa, la casa Borbó s'ha basat en això. Bueno, fill de cosí era el més llunyà que pots trobar. És que és estrangera. Sí. Ui, és filla de cosina, però ¿dónde vas con una extranjera? Quédate con más cerca. Algo más de aquí, con tu hermana, por ejemplo. Ja acabem-ho de rebentar tot, no? Tot i així, no és fins al 1983 que tots dos contrauen matrimoni i tenen una filla en comú. Per primera vegada sembla que l'Ivan comença a assentar el cap. Música de assentar el cap. Però 4 anys després... La noia fuig amb la criatura perquè l'Ivan la pallissa dia sí i dia també. Corre l'any 1989 i l'Ivan treballa com a camioner. Tanto! Ei! Passa moltes estones sol, com tots els camioners. Sí, clar. Bueno, n'hi ha que els passen bastant acompanyats, eh? Almenys mitja hora. Avorrit, amb l'única companyia dels dimonis que habiten en el seu cap. Una de les seves rutes passa habitualment pel bosc estatal de Belanglo, una zona de pas per molts motxilers. Alguns d'ells van una mica perduts, desorientats. En més d'una ocasió, l'Ivan ha carregat excursionistes que feien autoestop i que s'havien perdut. És que en el fons és bon tio. Encara el recuperarem. Sí. Ajudant a la gent que s'ha perdut. Ajudant a la gent que s'ha perdut, sí senyor. A finals de l'any 1989, la parella formada per la Deborah i en James, tots dos joves de 19 anys, són testimonis de la seva amabilitat i atenció. Tanto! Ei, però frena, no, després? Sí, després si els ha de recollir. Frena. Els joves motxillers es dirigeixen cap a Albury, on han quedat amb uns amics. L'Ivan, que se sap totes les dreceres, s'ofereix a portar-los. ¿Dónde vais? A Albury. Súbete, que lo llevo. Ah, vale. La parella puja al camió, però mai arriben al seu destí.
Què passa? S'han quedat sense benzina? Què? No se sap. No se sap què ha passat. No se sap. No se sap. Val, val. Si això té lloc l'any 1989, hem de fer uns salts fins al 1991. Un tal, una tal Simon Schmil, una tal Simon Schmidl, sí, de 21 anys, sí, va camí de Melbourne per trobar-se amb la seva mare. A Melbourne sí que hi sabríem anar. A Melbourne, sí, des d'aquí. Deu estar indicat. Sí, home, allà. Melbourne, sí, totes direccions. Totes, sí, tiri, agafa la P7. Durant la seva ruta, la Simon, sí, es troba amb l'Ivan i el seu camió. Ja paro. De la Simon mai se'n sabrà res més. Però què estàs insinuant, Peyu? Aquell mateix any, en Gabor i l'Anja, de 20 i 21 anys, dos motxillers que també passen per la ruta de l'Ivan, desapareixen. Ai. Mesos més tard, dues amigues, la Caroline i la Joan, també són vistes per últim cop per aquesta zona. També han desaparegut. Ostres, quanta desaparició. Ja és estrany, eh? És com el Triangle de les Bermudes, això, tanta gent desapareix. I la policia què en diu? La policia australiana no sap per on tirar. És incapaç de trobar a cap dels joves desapareguts. El cas es revifa quan dos turistes que caminen pel bosc on han desaparegut les víctimes comencen a notar una ferum molt forta. Ai, ai, ai. Se t'ha fet malbé l'entrepà. Sí, mira. Tantes hores a la motxilla, ja t'ho he dit. Clar. Que... ja t'ho he dit que no agafessis truita. Se t'ha... Quin fàstic. Agafa, fes-te l'entrepà de xòpet, sí, que no, ja fa pudor d'entrada. Ja està fet d'animal podrit. És aleshores quan localitzen els cossos sense vida de la Caroline i la Joan, les dues noies que van desaparèixer fa uns mesos. Ah, és que el bosc és malparit, eh? I a més a Austràlia, a la muntanya aneu en compte. Se't gira el temps una tarda? Sí, sí, si no ho saps, és tot molt atapeït i et perds, clar. Passa un canguro, quedes distret. I s'ha de fer fosc, eh? Sí, sí. I el canguro que maco, ja no hi és. L'informe forense confirma que entre les dues noies van rebre 21 punyalades per l'esquena i 14 al pit. Una d'elles presentava 10 impactes de bala al cap. 10 impactes de bala al cap? Es descarta la mort per causes naturals, doncs? Sí? Jo l'aniria descartant, sí. Val, val, val. No ens precipitem, tampoc. No, a veure, tot són hipòtesis obertes, però tot apunta que... Ostres. No van marejar-se, diguéssim. La troballa de les dues joves és com destapar la caixa de Pandora. Més tard es troben els cossos de la resta de desapareguts. Tots ells presenten mostres d'haver estat assassinats sàdicament, torturats, violats i degollats. La policia sospita que l'assassí és algú que es coneix la zona i que domina tècniques de caça, ja que els cossos presenten unes ferides fetes per algú que sap utilitzar un ganivet. A veure si l'Ivan hi haurà tingut alguna cosa a veure, que ell és caçador, eh? I passa molt per allà, eh? I passa molt per allà. Bueno, i els ha recollit. És ell, eh? L'Ivan. A part d'aquestes dues pistes, les autoritats continuen completament perdudes. Estan tan desesperats que fan una crida per tots els mitjans de comunicació explicant els detalls i les coincidències dels assassinats. La crida funciona. La policia rep la trucada d'un testimoni sorpresa. Què mana? Agafa'l, hòstia. Agafa'l. Agafa'l. No sé com es despenja, aquest. En Paul Onions. En cebes tendres pels amics. Un noi que li diuen cebes tendres. Li diuen cebes tendres? Bueno, bueno. No és el més llest de la classe, no? Qui s'hi posa de porter? En cebes tendres. Cebes tendres. Cebes tendres. Que no es queixa. En cebes tendres truca a la policia per informar que 3 anys abans, l'any 1990, va realitzar una ruta per la zona on han trobat els cadàvers. Però què t'ha de ser el nostre testimoni? Un tio que li diu, en cebes tendres? La declaració d'aquest paio ja es veu que no serà vàlida davant d'un jurat mínimament decent. No, jo vaig estar una com vegada... Com es diu vostè, cebes tendres? Fora de la sala. Marxi. Fora de la sala. Com que ha gosat venir? Ara mateix que esborrin tot el testimoni d'aquest... que no sigui tingut en compte. El cas és que en Pol... cebes tendres, declara que es va creuar amb un tal Bill, un camioner molt simpàtic, que el va recollir. Ai, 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 ai. En Pol explica que aquest tal Bill, el camioner, a part de tenir un aspecte una mica peculiar, li va semblar una persona d'allò més formal. Durant el trajecte amb el camió van parlar sobre rutes de senderisme i llocs per poder visitar.
El problema és quan el tal Bill li va començar a fer moltes preguntes personals, tipus... Aviam. Ara imagina que tu puges al camió. Sí, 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 pujo. Què tal, què tal? Hola, ¿dónde vas? A Vilafant. T'aporto, vale. Tranquil. Vinga. I què tal? Algú sap cap on vas? Algú més de la família, algun conegut? Ah, bueno, sí, sí. Perquè vull dir, algú dels teus coneguts sap on anaves ara? Ah, no. Vale, vale, vale. El més curiós és quan en Bill li pregunta: tens coneixements militars o saps algun art marcial? Oh, quin puto en Bill. Com no va preguntar segur? Directament, ¿estás todo fuerte? Clar, tan mamau, tan mamau. Està fuerte, eh? I toca aquella gent, eh? Toca el bíceps, sí, está fuerte. També hi ha gent que s'impressiona de seguida amb això, també, eh? Perquè m'ho han dit a mi, que em toquen una mica i em diuen, hòstia, que ardes bola, eh? I dic, bueno, però si sóc una merda de... Bueno, si et despistes s'està fotent la mà dins els pantalons, ja, eh? Hi ha gent que sí, molta confiança. A veure si està fuerte. I... Oiga, a veure. I bueno, no em facis parlar. Els límits parlar, de la no conducta, què passa? No, res, però senyora, sí. Senyora no? Gran molt suelta quan demana fotos, eh? Que... Ep, sí. Senyora Gran, arrimant cebolleta. Senyora Gran, que, bueno, amb l'excusa de que ja som grans, ho fem passar tot, eh? Veia una foto trempat, que no sé què. Vine aquí, home, agafa't aquí. Que... Digo, escolti, senyora. Ui! Calma. He de poder respirar jo per la foto. Que ja és temps de Covid. Sí, exacte. Amb això ja hem guanyat una mica. Sí. La gent sembla una mica més respectuosa. El límit aquell. La distància, una mica. Distància de seguretat, sempre. Atenció, perquè després d'aquesta conversa, després de parlar sobre si tenia coneixements militars o si sabia algun art marcial, mentre anaven plàcidament amb el camió d'en Bill, sí, es veu que el camioner va aturar el vehicle, va obrir el maleter i va treure una pistola. Per sort, en Pol, en Pol Sebastendres, contra tot pronòstic, va aconseguir escapar. Bé, ho veus com no era l'Ivan? Era aquest tal, en Bill el camioner. En Bill el camioner és el culpable, està clar que volia matar aquest tio. Mira, Jair, potser el que et diré ara et sorprendrà, però... Què? La descripció que fa en Pol Sebastendres, sí, coincideix... Sí? Amb la fitxa d'un antic agressor sexual que té controlat la policia, coincideix perfectament amb la fitxa del nostre protagonista. No! L'Ivan. No! En Bill és l'Ivan. Ostres, deixes de pasta de moniato. Quan en Pol Sebastendres veu la foto de la fitxa policial, el reconeix. És ell, és l'Ivan, sense cap mena de dubte. A principis del 1994, la policia envolta casa seva. 50 agents l'esperen a la sortida. Després d'una operació ràpida i sense sorpreses, l'Ivan és arrestat. La policia escorcolla el domicili i troba proves irrefutables. Diverses armes coincidents amb les utilitzades en els crims i articles que pertanyien a les víctimes. Tot i així, l'Ivan es declara innocent. Bueno, és que jo tampoc ho tinc del tot clar. Jo fins que no es demostri... L'Ivan acusa un dels seus germans. Ah. Molt maco, eh? Com que en té 13, a veure si algun dels germans pot pillar el seu lloc. Ha sido mi hermano. Ha sido qual? El 13. Busca'l. Busca'l. Però no hi ha res a fer. L'any 1996 és condemnat a... Ojo, eh? Aviam. 7 cadenes perpètues pels 7 assassinats. Molt bé. Ara sí, senyora. Ara sí. 7 cadenes perpètues, o sigui, si el tio mor a la presó, allà es queda fins que acabin les cadenes perpètues. Eh? Exacte. No, et quedes aquí. Però cadena perpètua és fins que en mors, no? Sí, clar. Llavors, 7, quin sentit té? Per si fos un gat. Clar, un gat. Hòstia, molt dolent, eh? Era un gat molt dolent, eh? 7 cadenes perpètues. Mira'l, s'ha mort i el malparit ha sortit de la presó, clar. I amb la llei a la mà, si només tens una cadena perpètua, clar, tu poses la teva segona vida, la pots fer, clar, com a gat a fora de la presó. Jo ja m'he mort, ja surto lliure. I segueix delinquint. Exacte. El gat, que és molt cabron, aquell un gat. Un gat portant un camió, eh? Sí. Puja. Puja, miau, miau, que no et faré res, miau. Fas arts marcials? Només arribar a la presó, l'Ivan rep una pallissa de benvinguda. Sí, la vida a la garjola no és del gust del nostre psicòpata, així que l'any 1997 intenta fugir. És enxampat i traslladat a una presó de màxima seguretat, d'on és impossible escapar-se.
aquesta porta és més... Mira, amb el camió l'han entrat. Com que la fugida no és una opció, l'Ivan intenta anar per la via judicial i demana una apel·lació del seu judici. Les autoritats li deneguen. Molt bé. Desesperat, el 2001 intenta suïcidar-se empassant-se fulles d'afaitar i altres objectes. Home! Quin mal, eh? Quines ganes de fer merder, també. Què se n'ha fet del clàssic de penjar-se amb un cordill de les sabates a la cel·la? No fas mal a ningú. Però vols dir que el dia d'avui van amb cordills a les sabates i ja deuen anar amb velcro? Mullençol. Ah. El cas és que l'únic que aconsegueix amb la ingesta de fulles d'afaitar és destrossar-se l'estómac i els intestins, però no aconsegueix treure's la vida. Passats uns anys, l'any 2009, torna a demanar una apel·lació, però aquesta vegada ho fa tallant-se el dit petit i enviant-lo per correu al Tribunal Superior d'Austràlia. T'han de fer cas, eh? Doncs li tornen a denegar la petició. Oh. Dos anys més tard, el 2011, decideix iniciar una vaga de fam. Per tornar a apel·lar la sentència? Aquesta vegada reclama una PlayStation. Que quiero una Play. Ha rebaixat una mica la demanda, eh? Que em deixin en llibertat. No, doncs una Play. L'any 2019 és traslladat a un hospital. Li acaben de diagnosticar càncer d'esòfag terminal. Anar jugant amb les fulles d'afaitar. No es devia ni haver rentat. L'Ivan, que té 74 anys, està greument malalt. Li queden poques hores de vida. Abans de morir, té una darrera voluntat. Una Xbox. Demana al govern d'Austràlia que pagui el seu funeral. La sol·licitud li és denegada i el seu cos passa a ser incinerat. Les despeses de la seva incineració les cobren del seu compte corrent particular. Hosti, noi, no costava retenir el detall, no? No, total. Que tant que diuen, els australians són molt amables, són un exemple. Fins que em mata set. Sí, també, això aquí també és veritat. L'Ivan Milat, conegut com l'assassí de motxillers, finalment és història. S'acaba així una de les pàgines més esgarrifoses de la crònica negra australiana. Doncs d'això en podem treure una conclusió. Viatjar barato, surt car. Passi-ho bé. Va, adéu. Adéu, no? Ja agafaré a l'Interrail. Ai, els motxillers. Aneu al tanto, eh? Agoita. Això, amb un bon hotelet de 5 estrelles... Ja està. No t'hagués passat. No t'hagués passat, eh? No pugeu al camió amb un psicòpata. És el consell d'avui. No pugeu a camions en general si no sou camioners. Sí. No hi heu d'anar a fer res en un camió. No, en un camió no hi heu d'anar a fer res. No hi heu d'anar a fer res. Per tant... Pugeu en un cotxe familiar i que ja estigui ple. Exacte. Quan fas autostop... Sí. I es para un cotxe. Un senyor sol. Amb una furgoneta blanca? No pugeu. No, mai. Mai. Es para una família... Sí. Amb nens, amb cadiretes i tal. Sí. Estan... Sí. Us donaran pel cul tot el viatge. Sí. Però què us estimeu més? Allà esteu segurs. Eh? Allà. Violats i escorxats o nens que donin pel cul tot el viatge? Nens. Nens. Sempre. O que sigui un psicòpata que ha dut el pla molt enllà, no? I ah, sí, sí, et sí. Et carrega el cotxe i llavors ja podeu baixar tots. I eren tot actors i quedes tu sol amb el tio. O sigui, si pugeu a un cotxe familiar i el copilot és Pere Arquilluer... Sí. És que la família són actors. És Pere Arquilluer en perruca, fent de dona. Però també podria ser la família de Pere Arquilluer, no? Que també deuen anar en cotxe junts. També. Pots, llavors sí que pots tenir pujar, aquesta confusió. Si sí, el que condueix el cotxe és Pere. Bueno, és igual, escolta. Bueno, no pugeu els cotxes no de l'altra gent. No pugeu els cotxes, aneu al tanto, home. Atenció, l'Ivan Milat. Mireu-lo quina cara. Ostres, l'Ivan Milat, penseu que és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! S'està menjant una mandarina aquí, pobret. Sí. Bueno, no sé, perquè a Austràlia no sé si hi ha mandarines ara mateix. No sé, és tot estrany allà. No sé què menja, però fa cara de camioner, eh? Sí, bons braços. Bons braços. També jo us diria, desconfieu d'un tio que va amb pantalons texans curts. Sí. Però no bermuda, i això ja és un grau més. Sí, eh? Vols dir que no és texà llarg tallat? Sí, i tant que ho és. Que sí? Bueno, té la vora feta, eh? Sí, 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 sí. Li devia fer fent algun dels que va matar. A punta de pistola. Fes-me les vores. Fes-me la vora, que me'ls he tallat i m'han quedat malament. Em van segrestar i em van obligar a fer-li les vores amb els tejanos del senyor perquè els volia curts, que tenia calor. Bueno, així no li voleu, l'Ivan? No li voleu? No? Encara que no? Doncs, fora, l'Ivan Milat no entra al búnquer. Vinga, home. Llàstima. Te'n vas allà, al calaix dels Descartes. Ai, senyor. Neus Rossell, qui tenim al búnquer avui? Doncs tenim gent de Torelló i de Palafolls. Mira.
Mira, aquí tenim a la Montse. Montse, aixeca't, sisplau. Endavant, Montse. La Montse diu que algun cop s'ha usat en algun jardí, alguna planxa, no? Bueno, sí, però aquesta és d'un company, bueno, d'un familiar nostre, sí, que pobre ja no hi és, però ai, la va fotre grossa perquè li va dir... Es va trobar amb un company, de, bueno, amb un amic de la infància, i li va dir... Fotia mil anys que no es veien i tal, i li diu... Hòstia, Pere, que em vas fotre aquell puterrot que vas embarassar? Ui, aviam, l'entrada també hi has d'anar... És forta, és forta, és entrada valenta, eh? Has d'estar molt segur del que estàs, sí, fent, eh? Sí. És que, bueno, és i que... el pobre home que anava amb una dona... No! Va dir, m'hi vaig casar. Hòstia. Diu, és ella. És ella, eh? Només, ah, l'únic que pots fer... que la, sí, família ha sonat sovint, no? No? Bé, bé, bé. L'únic que pots fer en aquella és treure una pistola i matar-la. No hi ha manera d'arreglar-la. No, no, això no, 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 no. Has de... un clatallot i marxar corrent. Sí. Aneu al tanto amb les entrades, el sac és de, sí, les converses. No, no, és que a vegades aneu de llestos. Sí. I voleu saber més i no. Sobretot, vigileu. Vigileu, vigileu amb la gent. Doncs gent de Palafolls, de Torelló, i també ha vingut gent de Sant Padó. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. L'himne de Sant Padó. No, perquè a Sant Padó hi ha el Pep Guardiola, sí, que posava aquesta cançó, sí, que abans de sortir a jugar a futbol. Coldplay, eh? Sí que ho deia. Sant Padó és un poble de Catalunya situat a la comarca del Bages. Bé. Té 7.604 habitants. Menys en Guardiola, que ja no està empadronat, no? No ho sé. Vols dir? Poder encara vota allà. Poder encara vota a Sant Padó, perquè a Anglaterra no deu votar. Qui votes a Anglaterra? A ningú. Ningú. Qui has de votar? I l'alcalde és en Xavier Codina. Mira'l. El coneixes? No, no, no. No, però, que però té nom d'alcalde. Té, no, sí, té nom de col·lega. Sí. Podria ser un col·lega que nostre. Que vas a Xavier Codina. Xavier Codina. Sí. És que és un nom de bona persona, Xavier Codina. Què voleu que us digui? Fa temps que es treballa en la recuperació i condicionament dels aiguamolls situats al sud. Què dius? Hi ha aiguamolls a Sant Padó? Sí. A Sant Padó hi ha aiguamolls? Sí, no? Sí, primer... sí? Però sí, sí, grans o normalets? Tamany estàndard. Tamany estàndard, eh? El tamany estàndard d'aiguamoll. Val, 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 val. Però teniu, hi ha flamencs i ocells i coses d'aquestes, no? Ornitorrincs. Poca cosa. Bueno, poca cosa, eh? Aquí oh, diu que s'ha constatat l'existència d'espècies ornitològiques interessants. Mira. Bueno, interessants. A veure... ocells macos. Aquesta gent que li agrada mirar ocells, coneixeu algun d'aquests? Sí, jo sí. Sí? Sí. Sí. No, sí, si feu autostop... i veieu que porta una cadernera dins el cotxe, no pugeu, bueno, tampoc. Bueno, us porta un concurs. I bé, Sant Padó és molt conegut, perquè... aviam, sí, aviam, sí, perquè... Guardiola, home. Guardiola, Pep Guardiola. Sí, i pel tema del Bruc, però... home. El que és important és que l'any 1987 el poble va ser declarat ciutat pubilla de la Cerdana. Això és el més és important. És per això que està conegut. Vale, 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 sí, vale. I què s'ha de fer quan ets ciutat pubilla de la Cerdana? Ballar sempre la cançó de Coldplay amb Cerdana. Bàsicament has d'esperar que et toqui perquè cada any és una ciutat diferent. Manlleu, sí, home, sí. Manlleu també ho ha sigut, quin, Ripoll quin també. Bajón, tio. Ah, sí. No, ara jo pensava no sé, que... tothom no pot ser. Quedat, ja. Qualsevol poble de merda pot ser ciutat pubilla de la Cerdana. O ha sigut Manlleu. Que no hi ha tradició de sardinistes a Manlleu, o què? Sí, bueno... sardinistes, he dit. Sardinistes. Això és... Sant Padó té, o tenia, no sé, un mossèn que... en Joan, teniu? En Joan. En Joan, de mossèn? Encara hi és, en Joan, o no, de mossèn? No ho saben, perquè no van a missa cada diumenge. Vaja. No és un dels noms més raros del món. No. Podríem haver sigut no, però, prou seguits. Espera, ah, que sí? Jo em sembla que es pot reconèixer. Ah, l'any 2012 va participar als Pastorets, fent de rei blanc. De rei blanc, als Pastorets? Sí. Però des de quan surten els reis, els Pastorets? Surten al plànol, sí, al final. Al final? Sí. Pot ser, eh? Pot ser que surtin. Si tens si no diners, vols... surten. Si no, no. Vale, vale, vale. Si tens el poble. Però la notícia no és que mossèn faci teatre, perquè no posarem aquest jardí. Bueno, no. Això ho fan tots a tot arreu. Dic, no. No, no, no. Sinó que en Joan és ruandès. Què dius ara? Sí, que per una raó de color de pell hagués sigut més fàcil que hagués interpretat el rei negre, sí, però no, va interpretar el rei blanc. Ah, perquè en Joan és negre. Sí. I va fer de rei blanc. Ruandès, sí. Va, no és, pues Ruanda, no és fill adoptiu de està Ruanda. Està molt bé. Està molt bé. Jo només amb això ja en cau home, bé. Si un blanc pot fer de negre, un negre pot fer de blanc. Evidentment, el rei negre va ser... dos capes, però... sí, perquè el pintaries o què? Bueno, estava home, pintat. Clar que l'has de pintar, no? Si fa home, de blanc. Perquè... no poden haver-hi dos reis negres? Que... sí, clar que poden haver-hi. Però el blanc... si el nano s'entesta a ser el blanc... però el blanc és pel color de pell o per la barba? També, tot. En bueno, Morgan Freeman, tot, si es deixa barba, té la barba blanca. Sí. M'estàs dient que no podria ser el rei blanc? No. Ho faria molt malament.
Home, sí, he vist sempre totes les cares. Jo, que un negre es pintés la cara de color blanc, ho trobaria racisme. Doncs ho ha fet, eh? Bueno, el rei negre va ser un home blanc pintat de negre, vale. I el qual no sabem el seu nom perquè no hi ha no importa. I en Joan, el ruandès, el mossèn ruandès, el van pintar de blanc. Però hi ha alguna foto d'això? Bueno, el problema és que hi ha proves... Jo crec que les maquilladores que... tenien ganes de... No tenien prou feina i van dir, vinga, noi. No, clar, el problema és que la prova sí que hi és, però és que l'he vist en blanc i negre, la foto que he trobat. Home, sisplau. I una aberració ja l'estic veient. A veure, estic intentant no, trobar alguna foto que no sigui en blanc i negre. Ah, però tu has vist, no, el blanc i negre? Sí. Home, posa el blanc i negre, jo no l'he vist. Mira, en blanc i negre, a veure, espera't, que te l'obro aquí, a veure... Ja m'estem obrint la foto del rei negre de Sant Padó, que era blanc. Sí, sí, sí. I viceversa. Sí. És... Aviam. És que clar, quin morro, tu creus que han de donar aquesta... En blanc i negre no t'ho sé dir que és negre, el blanc. És que jo crec que el fotògraf va dir, com la faci en color... Tindrem problemes. Ser-me un pitote. Sembla que el maquillatge va estar tan ben fet que la gent no va notar que en Joan feia de mossèn. Ai, de, no, de mossèn. Sí, sí. Aviam, com era? Que en Joan era el mossèn negre. En Joan era el mossèn, estava fent de rei blanc. Però quan va parlar és quan ho van notar. Si no, abans no es notava, eh? Ni pel nas, ni res. Té accent ruandès, en Joan. Sí. Vaja. Sí. Bueno, és que els reis també, quan parlen... Bueno, però és que venen de molt lluny. Sí, però no són normals. Només faltaria, no podem anar... No pots insultar. Una cosa és venir de lluny. A veure... No, per favor. Tu creus que hem fet el rei? Però estem parlant d'actors fent de reis. Actors fent de reis. Clar. No? Actors fent de reis. Val. Ah. Actors fent de reis que els hi posen un accent que és, escolti, a l'idioma original no s'hi aproximarà mai. Llavors, per fer això que està fent, parli català normal. Però poder, si és Estoy actor... muy contento de haber venido a Cataluña. En el millor dels casos. Sí, perquè jo he vist, clar, jo soc de pobles petits, que aquí en entorns rurals i tal, i veus un senyor d'Osona intentant fer accent estranger... Espero que tots us heu portat molt bé aquest any, nois! Qui és aquest rei de Prússia? És veritat, eh? Home! Ja tinc la clau del poble per res! Doncs ja li, poden treure la clau del poble, senyor. Però vostè què està fent? Què està però fent? Què és això? Doncs això ho hem de millorar. Ho hem de millorar. Això ho hem de millorar. Per favor. Hem de millorar. Continuo. Endavant, Neus. Bueno, ja per tradició he anat a veure l'Instagram oficial de l'Ajuntament del poble. Sí, mira. De Sant Padó. De Sant Padó. I m'he trobat amb en Pep, el senyor enfadat amb els del carrer Maria Espinal, número 17. En Pep i en Joan. En Pep és de Ruanda, també? No, es diu Jiménez. La publicació de l'Instagram explica com funciona el porta-a-porta i va dirigit a les possibles persones nouvingudes. Però en Pep ens explica el següent. Val. És igual, és que, igual vinguin... que vinguin de fora. Hi ha gent de Sant Padó, el Maria Espinal 17, que no s'hi surt dels collons fer les coses bé. Apa, fins a una altra publicació del Porta a Porta, salut i molta merda al 17. O sigui, ha donat noms i cognoms, ha dit la casa que no recicla bé. Exacte. I més ha dit, primer diu, gent de Sant Padó, però després t'ho diu amb números i carrer, eh? Sí, sí, sí. Molt sí. Fedat, Maria Espinal 17, eh? Pues, si estan reciclen. Escoltant els que viuen al carrer Maria Espinal 17 de Sant Padó, si us plau. Anem una mica més al tanto a l'hora de treure la brossa. Sí, en Pep, està enfadat. Sisplau. Hòstia, fem-ho bé, això. També he vist que hi havia molt de soroll a la Serreta, no sé on és això, però... Què és la Serreta? Què és la Serreta? És una escola? No, l'escola. No, collons, clar, que ja surt una escola. No, amb motos i drogues. Però és l'escola que ara s'hi munten festes per allà, els adolescents. No. És una escola... Passa-li el micròfon. Aviam, que hi ha polèmica entre els habitants de Sant Padó. Ojo, eh? No, perquè tenim un camp de vol molt a prop. Un camp de golf, també? De vol. De vol. Ui, també s'han queixat d'això, eh? Per això hi van fer la reunió a la Serreta. L'eslògan era prou soroll. Bueno, escolta, hi ha els vostres problemes. Clar, la gent s'avorreixen molt. Sí. Un camp de vol que fa soroll, sí, clar, que vols. Sí, bueno, els avions no poden, volar amb el vent i prou. Per molt elèctric que sigui, fa soroll igual, eh? Bueno, quantes coses que hi ha a Sant Padó, eh? Sí, molt bé. Sant Padó, molt omplidor. Sant Padó és l'eslògan que m'acabo de treure. És l'escut del poble, eh? Sant Padó, molt omplidor. Està bé, no trobes? Està molt bé, Neus. Vale, presenta't a les properes eleccions de Sant Padó. Molt bé. Anem a regalar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Seguim amb el nostre meravellós lot nou de conserves Ferrer especial llegums. Treu el lot. Treu el lot, que això... Ei, que pesen molt, això, ara que comença a fer fred. Això es posarà, bueno, llenties, cigronet de l'Alta Noia,
No sabia que hi havia cigrons a la noia. És més petit? Sí, fasolets. A mi m'agrada la cullera serigrafiada de Ferrer. A mi també m'agrada. Punxeguda, una mica de punxeguda, perquè quan s'enganxa la truca... Bueno, va, per qui serà això? Per qui encerti la cançó que tocarà la Neus. Home. Aquesta és la de saber, boníssima. La coneixeu, vosaltres? Jo em sona, a mi em sona. A la nota número 4 ja sabia quina era. Ep, ja la tinc. Sí? Sí. Ei, t'agrada. Gent aquí dient, home. S'agrada aquest grup, eh? Què hem de fer, per favor? S'agrada aquest grup, va. Ai, molt ens agrada, sí. Ara no et sé dir el grup. No? Faig la melodia. Vinga, va, sí. Estan les neurones fregides. Moments de frenesí. La gent que s'està... està tancant els... Que us la sabeu, que era d'un tio que... Que ha fet un... El cantant no s'ha posat mai una samarreta. Gent tancant els ulls i concentrant-se molt fort. Sí, sí, ostres. No li sortirà, no, no li sortirà. Què no, ningú. Una mica més de melodia, a veure si acabem d'inspirar aquest noi que sembla que ho té a punt. Aquí s'ha dit el títol, eh? S'ha dit? S'ha dit o no? En aquest moment és quan apareix el nom de la cançó. Ah, que s'ha dit la cançó. Sí, s'ha de dir algú del públic. No? Ningú? No? Hòstia, però hem de repartir llenties i mongetes del ganxet. Aviam, ho hem de repartir. No sabeu que aquesta cançó és dels... És dels... Ah, sí. Què? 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 No. Hòstia, no! Com que no? O sigui... Ah, sí. El Red Hot Chili Peppers. Com es diu la cançó? Com es diu la cançó? Californication. Va! Bé! Ha costat, però finalment ha vist la llum en Marçal de Barcelona, cap a Barcelona, que se'n van les mongetes i tot el lot de llegums. Un aplaudiment per en Marçal i per la Neus. Bravo! Això és el búnquer. Hola, bona nit. Per què quan estàs en un restaurant o a casa a sopar amb algú i aquest algú et deixa provar el seu plat, al moment de posar-te la forquilla a la boca també obre ell la boca? Gràcies. Adéu. De veritat, això passa? Amb qui està aquesta persona? Sí, no? Vols dir? No, amb els nens sí que ho fas, amb els nens ho fas. Sí, amb els adults ja poder hauríem de frenar una mica. Sobretot si tu també tens menjar a la boca. Sí. Ai, per favor. Molt desagradable. Quin fàstic la gent que menja amb la boca oberta. Prou, eh? Sí, i no compartiu. Això és el que anava no a dir. No compartiu menjar, que cadascú es demani el seu. Si teniu por, feu la meva estratègia. No, jo no demano fins que no demana l'altre. I demano exactament el mateix, què? Per no cagar-la. Ah, sí? Sí, tu què faràs? Macarrons. Perquè encara que no et vinguin de gust. És igual, m'ha passat vegades que demanes una cosa i llavors veus que l'altre és molt més bo que el teu i passes un sopar terrible. Clar. Aviam, parlem d'aquest tema. Sí. És interessant. Per exemple, vaig a un restaurant. Sí. Estem dinant uns quants. Pam, pam. La meva dona em diu, estic entre això i això, dues coses, sí, que normalment coincideix que una a mi m'agrada. Com a mínim una, jo de també la voldria demanar. Dic, doncs jo demano això, tu demanes l'altre. I per mi això és el que té més lògica. Perquè sí, si algú s'equivoca, pots estar menjant vale, una sí. mica... Aquí, això, sí. Si hi ha confiança... Compartint la teva dona no t'hauria de causar cap problema. No. En sí, principi, no. Si no, no hauríem de parlar en una altra teràpia de parella. Jo, si s'han assentat bé les bases abans de que arribin els plats... Clar, això sí. Perquè ell ja n'ha parlat abans. Si s'ha parlat... Es parla abans. Sempre es parla abans. Es parla, però a vegades no es parla, eh? Això es compartirà, vale. Ah. Però si no es parla i llavors l'altre... Aviam això que tens aquí. A veure, nano... Haver-t'ho demanat tu. Evidentment. T'ha passat a tu, això? Sí, i tant que m'ha passat. Sí? Toquis, home, que has de tocar el meu plat, deixa'm estar. I a tu també, no? A tu et fa molta ràbia, Peyu. A mi em fa molta ràbia que m'agafin coses del meu plat. I gent que no ho entén, eh? Gent que demanes un flam de postres, per exemple, i diu, ai, deixa'm fer una cullerada. No. Home, no, home, jo, perdona, això es troba una salvatjada, eh? Ai, deixa'm el tastar, que dic, no, i es posen violents. No, però per què no? Puc llapar la nata del teu flam, et fa res? És que...
Ja el demano sense nata. Però no. Però és que a més aquesta, ho diuen amb aquesta normalitat, eh? No t'ho diuen com si t'haguessin de demanar un taló. I si els dius no que no, se sorprenen molt fort. Sí, sí, és veritat. Clar. Hi ha coses que s'han de saber. Al meu fill petit no li agraden les patates fregides. Quan li porten les patates fregides me les menjo jo. Està estipulat. Home, és fantàstic. Quina família més perfecta. Està tot més o menys controlat. Ara hi ha molts problemes. Si tota la dificultat de la família és les patates fregides, en conec unes quantes de perfectes. El McDonald's n'és ple. I llavors... Bueno, el McDonald's, si voleu parlem un altre dia de les famílies que van al McDonald's. A veure si és que ho tenen tot molt solucionat, només perquè s'han compartit patates. No, perquè noi, he vist cada panorama per allà. Bueno. Que hi aneu molt? Hi aneu molt, no, McDonald's? Però bueno. El McDonald's en família, ja, molt poques vegades, però jo he vist... És que del moment que tu estàs sopant i el teu plat és de cartró, el teu plat és un envàs de cartró... Ja. Que és carn al McDonald's, no és pas barat, eh? No sé què val, és que no sé que no hi anem mai. T'hem perdut, pobre nano. Un menú del McDonald's, sí, tranquil·lament, et pot costar més de 10 euros per persona. Però si per 12 fots un menú de collons... Bueno, i per 8, eh? També pots anar a un bar d'aquests de carretera, no t'acabes, eh? Carden un codillo... Mira! I després puges al camió... I recuperes. I ho paeixes ràpid. En Sergi de Sant Pedó té una pregunta. Aviam, espera, què passa amb el mi? No l'apaguis. No és problema teu. Sí? Ara sí. Volia preguntar què en penseu i sobretot què hem de fer d'aquella gent que quan tu estàs aparcant i ja el tens quasi posat i l'altre, el de darrere, ja té 15 metres per passar, decideix esperar-se a que tu ja estiguis ben col·locat un minut després per passar mentre ha tingut tot l'espai i fa un minut ja per passar mentre està generant cua. Bona pregunta. Has entès bé la situació? He entès perfectament la situació. Tu estàs aparcant. Sí, amb el cotxe. Un senyor que té espai de sobres per passar i decideix no passar perquè pot ser que tu siguis un boig aparcant. Clar. I de cop... I tira endavant. I això ha passat, eh? Estem parlant de cotxe peató, ara, eh? No, cotxe. Cotxe contra cotxe. Tu tens un cotxe blanc i estàs aparcant. I el del cotxe negre s'espera que el cotxe blanc acabi d'aparcar. Vale. Quan hi ha posat cul i... Vale, ja t'entenc, ja t'entenc. Ara sí, un colors. Gràcies, encantada. Neus. Vale. És que jo de seguida se m'ha anat a una altra situació que em posa dels nervis. Sí. Que és, aparques en un lloc de molta dificultat, molt estret, sí, i just has acabat d'aparcar i el de darrere arrenca el cotxe i marxa. Ui! Ah, això sí. Ui, quina ràbia fa això! Que dius, no ho has vist, desgraciat, que estava aparcant? I clar que ho ha vist. Sí. Clar que ho ha vist. Jo vaig corrent, quan veig això, que algú està intentant treure el cotxe del costat d'on el tinc jo, vaig corrent com un boig. Para! Que trec el cotxe jo primer. Clar. Que no em refio de tu, me'l rebentes. Me'l xafaràs. Oh, anava a dir que m'has. Clar. Sí, no s'ha de fer, però perquè pateixo que me'l xafin. No pot fer cap favor. No, pensava, mira com maco, tu. Que el donin pel cul i faci maniobres. Però no, m'estimo més treure-li tots amics. Gent que li fa molta por que li ratllin el cotxe, que home, els he vist jo entrant a un pàrquing de Barcelona i anar fins al menys 5, eh? Perquè allà no els hi ratllen. Bueno, ja, però tio, i si comprem un cotxe més barat, tu? O més petit. No. I anirem més bé pels puestos. He agafat un Smart. Clar. He agafat un eixam. Pocs eixams per Barcelona. No n'hi ha gaires, eh? No n'hi ha gaires. És més de boig de poble. és que un eixam per Barcelona... Aviam, alguna vegada heu vist un accident? Un eixam contra un altre cotxe? No queda, un patinet? No queda... Ah, bueno, contra un patinet seria encara... Seria una mica més igualat. Encara potser només moririen els dos. Saps què s'hauria d'organitzar un dia? Sí. Una trobada d'eixam. Que quedessin circulant per l'autopista en formació de triangle. Tots els... T'imagines? I llavors, hi ha música de Wagner. I unes taules llargues i després paren a esmorzar tots i es coneixen els que condueixen eixams. Que macos. No fa pinta que hagi de passar res dolent. No. No està gens loca la gent que porta un eixam. Que només és unipersonal, no, l'eixam? No, pots carregar algú al costat, eh? Poden anar dos, i tant. Però si he vist eixams pick-up... Que pots carregar coses. Això existeix. Per què has de carregar? Una xampa, la gent que no sàpiga que estem parlant, és un cotxe que sembla un cotxe del doctor Slum. Sí, exacte. De la vida, de la vida del pingüí. Té matrícula o és matrícula, sí, matrícula de... Sí, té matrícula de ciclomotor. De moto, de 49. Pot conduir sense carnet de conduir. Sí, aquest, hi ha el meu amic que em diu que és un 5. Què vol dir un 5? Un 5 jones de sacar-se el carnet. Ah. Correcte. O és gent, mira, un 5. O és gent que va a l'autoescola i des de dins ja els hi fan.
Tu, nano... No. Ja per la cara ja dic, no. No els deixen ni entrar a la recepció, eh? No, ni pagar. Ni pagar, no els deixen ni pagar. Bueno, per poc que pugueu, mireu de treure-us el carnet per la vostra seguretat i agafar un cotxe de veritat. I pels altres, també. Perquè, a més, són cars aquests eixams, eh? Què dius? Sí que són cars. Quan val un eixam? Vaig a buscar-te el preu. A mi no pot valdre, o sigui, no pot valdre més de 2.000 euros un eixam. Bueno. Eixam... Oita, hi ha una pàgina web. Hi ha gammes diferents? Hombre, oita. Sembla molt ben parit aquí home, la pàgina home, web, eh? Home. Des de? Des de a partir de 11.500 euros, nano. Què fa? Va, què dius? Configura tu eixam. Mira, aquí n'hi ha un de més petitonet, 9.000 euros, a partir de 9.000 euros. On te vas? Mira el pick-up que et deia jo, veus? Aquest és com un camionet. Però què és aquest cotxe de Lego? ¿Quieres conocer el camión sin carnet más vendido en España y Europa? Però sí, clar, aquí només pots pujar els cadàvers dels motxileros, exacte, directament. Exacte. No, la motxilla. A veure quina càrrega té aquest camión, per aquí entro. Bueno, si voleu, anem atacant. La pàgina és molt ben parida i a l'eixam, parlem-ne, si eixam volen anunciar-se al búnquer. Oita. Té 2,8 metres cúbics de capacitat. Diesel de bajo consumo. Home, és que només faltaria que gastés encara aquesta merda. Imagina't, 18 litros. Si no pesa, això. Eixam Pro, eh? Escolta'm. Però què pots carregar aquí? Aquí no pots carregar res, perquè... Quants cadàvers hi caben aquí darrere? El saber... No ocupa el lugar. No ocupa el... Eixam Pro, eh? Escolta, no, tot un respecte... Bueno, és que són cars, Peyu, ja està, retiro el que he dit, em pensava que eren baratíssims aquests cotxes i resulta que a part de boig has de tenir diners. Sí, per comprar-te'ls. Sí. 2,8 metres cúbics hi caben en el camió. És molta aigua, eh? A quan arriben de velocitat? No, bueno, en pujada, jo n'he vist que... que van a 0 per hora. A 0, sí, exacte. Lo just per no caure enrere. Amb el gas a fondo, a la pujada, quedes parat. Estàs parat. No baixes. Bueno, una abraçada des d'aquí, si algú ens escolta des de l'eixam, quan condueix, que no sé si tenen ràdio, perquè crec que si puges molt el volum, redueix la velocitat del cotxe. Saps els cotxes vells que engegaves aire condicionat i que ho feien? Sí! I notaves un baixó? Doncs aquí amb la ràdio, imagina't. Bueno, des d'aquí, el que deia el Jair, si la gent d'Eixam es volen anunciar al búnquer... Nosaltres esborrarem aquests minuts que acabeu de sentir en directe del podcast. No, i que cadascú es compri el cotxe que vulgui. Home, però és que nosaltres no ens farà cas ningú a l'hora de comprar-se un cotxe o un altre. Però, si voleu que parlem coses bones de l'Eixam, envieu un Eixam. Ja està. Escolta el búnquer. És un consell de la Generalitat de Catalunya. A veure, us poso un context així ràpid. M'estic estudiant a Lucerna, a Suïssa, i aquí la gent, els suïssos parlen alemany, bueno, alemany suís o com em vulguin dir. I això, quan estic conversant amb un suís d'aquí, estem parlant amb alemany així fluid, bueno, fluid, tot lo fluid que pot ser quan no en tens ni puta idea d'alemany. Però bé, vas fent això que sobrevius. Sí. I això, vas parlant amb alemany, no sé què, i de cop, quan et volen dir gràcies, en comptes de dir-te danke, que és com seria en alemany, de cop et diuen merci, perquè aquí el francès també és llengua obligatòria, no sé què, i tenen el mal vici de dir merci, però no diuen merci com un gabatxo, no diuen merci o no sé parlar francès, diuen merci com si fossin del Berguedà profund. Vull dir, no, i quan em diuen de cop, parlant en alemany, em diuen merci, m'agafa un curtcircuit mental que no sé què fer. De cop, naturalment, em surt de res. I llavors em queden mirant amb cara de què m'estàs dient. I no sé què fer en aquesta situació. Em fico molt nerviós. Així que si em podeu ajudar, em faré un gran favor. Quins problemes que té la gent. Sí. Ostres, noi, problemes del primer sí, món, sí, eh? Sí, problemes sí. De ric, mare eh? De Déu, eh? Sí, quan em diuen merci em poso nerviós. No, noi. Bueno, doncs igual vés al metge. Sí. Bueno, clar, viu a Suïssa. Viu a Suïssa, que allà tothom... Clar. Els problemes que tens a Suïssa no són els de Bangladesh. No. A Suïssa ja ho tens tot solucionat, diguéssim, llavors t'has de buscar problemes. Sí, que no faci favors, aquest senyor. Merci. I si mai li donen les gràcies. Sou de fer servir merci o gràcies? Merci. Sí, jo també, merci. Merci. Més curt, no? Merci. Sí, i sembla que no és tan agraïment. Ai, gràcies és com en Palau. Sí, oi, sí. Gràcies. No, ai, bueno, tampoc he fet res, total. Vinga. Merci és més... Merci està bé. Sí, mercès, hi ha gent que diu mercès. Mercès ho trobo excessiu. Jo també, però bueno.
Mercès, eh? A més, és... Mercès, merci, gràcies. No pots merci, dir gràcies. Gràcies, merci, les teves, Mercès. Tot, les teves. No t'ho diuen, vostè, això? Tu les tens totes. Tu, ah, això, tu a les mi tens no m'ho diuen exactament. No. Bueno, segurament ben, a tu t'ho que... diuen més que a mi, Neus. Que, bueno... Probablement, no sé. Vull dir que hi ha més el costum de dir-ho... A les noies. A les noies. Ah, perquè com? A mi si em ve un senyor... Sí, ja, posem-nos en situació. Sí, sí. Un senyor que baixa d'un eixam. Un senyor que baixa d'un eixam. Peyu, aquí tens les cols que em vas demanar. Jo, gràcies, tu les tens totes. Que maco, però perdona. Home, ho trobo, molt, ho trobo bastant agradable. Que sí, jo crec que sí. I un punt inquietant, sí, també. Sí, però diré sí, una sí, cosa, sí. I si jo sempre dic merci, no em poden tirar la canya a mi si dic merci? Home, bueno, que aviam, tens, tu... merci, tu que les tens totes. Clar, clar, ah, gent que, perdent, gent que ho té claríssim, clar, no? Que fort, però... Com aquella gent que, com vas, no tan bé com tu. Hòstia, sí. Que ah, cara d'una ràbia hòstia, de Déu, eh? Oh, aquest sí que el diuen, la gent. Com que tenen el xip aquest merdós, tu els dius, què tal? Hola, què tal? No tan bé com tu. Tu que sonaràs, nano? També. I llavors, bon dia, no tan bé com tu. Prou, per favor, senyor. Però no l'acompanyo en el sentiment, no tan bé no com tan tu. Bé com tu. No. Bueno, que, perdoni, què vol dir? Ah, no, no, és que no, faig molt no. Bé d'acompanyar. No, hòstia, hòstia, hòstia. Bueno, aquest noi, en tot cas, és un problema molt particular que no solucionarem aquí. No podem, no podem, perquè no, s'escapa el nostre... Que no digui de res. L'altre és que, si a la mínima intuïció de que sembla que entenen el català, sí. Per mi que diguin merci en català ja ho és començar-los a parlar en català. Sí, sí, sí. Directament. Home, si ostres, d'on ets? Eh? I ja està, un ja alemany, està. Són molt intel·ligents els alemanys. Sí, home, sí, tant. Molt, molt, molt treballadors. De seguida. Sí, sí, sí. A sí. Mi se m'ha vengut això, sempre se m'ha dit. Ui, Alemanya són molt intel·ligents, doncs que parlin català. No, si no, són tan intel·ligents. Tan llestos són. No. Si tan llestos són, perquè van perdre la guerra. Exacte. Ah? Hola, Bonkaires. Tota aquesta gent que quan vas d'excursió i tu estàs morint amb la puta pujada que no pots més i ells et diuen, ui no, si a mi el que em cansa és la baixada, que és molt pitjor que la pujada. Oh! Què cony els hi passa? Quan? Mira, quanta raó, eh? Per al·lusions, sí. L'única persona que fa esport d'aquest programa, que és la Neus... Ja, ah. És que... No, parla. No, no, és que a mi m'ha passat això. Sí, passat. No? El Carlit em va passar... Bueno, m'ha passat molt què sovint, és el Carlit? Però... Una muntanya. És una muntanya. Ah, val. Vaig posar el carrit i passava exactament això, que t'estàs cansant molt, sí. I de, oh, pujar de rai, ja veuràs baixant. Home, pujar però... de rai, eh? Clar, i però... més, home, tu estàs patint i penses, bueno, noi, de veritat, a mi, de què em serveix a mi que em digui però, això? Però, perdoneu, eh? Té una base científica, això? Sí, cans els genolls. La baixa... Ah, es veu que fan el quàdricep, carrega el quàdricep molt fort quan baixes. Pues i ja pot ser veritat, però que a mi no m'aporta absolutament res, això. Què vaig fer? Doncs anar-ho dient mentre anava baixant a tothom que passava. També? Clar, vaig pensar, bueno, si m'ho han dit a mi... Ja veuràs la baixada. Que pateixin els altres. Ja però si ha de ser molt divertit, la baixada. Apretes no. A córrer i ja està. Ja està. Sí, el tema és no anar frenant. Tu... Un nen petit, sí. Quan veu una baixada, corre. Oi que apreta a córrer? I tant. Ja ho fem, però és que el Carlit no es pot fer això, boig. Ara, eh? Bueno, perquè no n'hi has amb les cames, n'hi has amb el cap per davant. Al tanto, al final de la baixada... Oi, que cansat estic, sort que aquest camioner bielorrus... No opineu, en general, quan aneu a fer esport. Deixeu la gent que el faci com vulgui. Perdona, vull afegir una altra cosa. Digues, Neus. Gent que puja a la muntanya agafats de la mà. Oh, no ho feu, bueno, això, per favor. Bueno, home, per home, favor. Home, a veure, què és no, això? No. Què és això? Què és aquesta prou, estampa? Prou enamorats que pugen amb els... Prou. Enamorats que queden gent... per pujar a la muntanya? No, I pugen agafats de la mà. Noi, per favor. No es pot fer, no, això. No us agafeu de la mà no. Si no ho ha organitzat l'ANC, almenys. No. Però perquè és perillós o per què? Bueno, primer perquè cara de pena, només de veure-ho. Bueno, sí, no, sí. Sí. I després, si algú cau, no, l'altre va darrere... Estarem d'acord que en algun moment de la nostra vida ho hem practicat, per una nòvia que tinguessis o qualsevol cosa, no pot, de la mà, i no és pràctic. Clar que no és pràctic. Però ho sap tothom que no és pràctic. I a més, quin símbol d'amor és compartir aquella estona de suor entre mans fastigoses? Ah, no, perquè clar, aquesta és l'altra. Segur que suen un piló, si se sua de normal pujant una muntanya... A mi heu dit el nom de la muntanya i ja m'estan suant les mans. Del nom! No, home! No us agafeu de les mans. No, sisplau, aneu al tanto, la tele ja està fent el merda un altre cop. Home! Què és això, Jair? George McFly! George McFly, saps quina tele és aquesta? No, digue-ho, digue-ho. Regreso al futuro. Regreso al futuro? No l'has vist, aquesta? No l'he vista, tampoc. Bueno, he vist un tros, però no sé si és aquest. Però és la 1, aquesta és la 1, és la bona, eh? Ah, n'hi ha més d'una, també? Cony, n'hi ha 3. Doncs no les he vist. La 2, que és com aquesta. Jo he vist aquella del tren. La 3! Aquesta és la 3? Si és la dolenta, aquesta és la 1, la bona. I aquí no surt un tren? Vas començar per la 3. La devien fer TV3 un dia a la tarda i la vaig veure.
has de començar per aquesta. Eh? Ara, el negre descobreix que podia ser alcalde de la ciutat en el passat i després en el futur ho és. I no, no pot ser Rei Blanc? També. No sé si... No l'has vist, Neus, Regreso al futuro? No, no veig res de tot el que veu aquí mai. Regreso al futuro? No, no la fan? No és, aquella, no és de les típiques que fan a TV3 cada dissabte a la tarda? Que hi ha una llista de Pretty Woman... Sí. Quin altre fan Hachiko. Sempre? Oi, oh, sí. No, o sigui, només pel·lis d'en Richard Gere. Sí, sí, les van comprar totes. Devien fer-los-hi un pack. Sí, sí, me coja el pack esta. Richard Gere. Richard Gere ja bé, està, nosaltres ens quedem mirant Regreso al futuro. Va. Si voleu escoltar la ràdio podeu continuar-ho fent i si ens voleu escoltar nosaltres hi tornem com sempre al Búnquer a les 10 a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Ningú no sap on és el búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.